Bon dia. La jornada ha començat amb les protestes dels treballadors de l'Institut de Medicina Legal i Ciències Forenses, que s'han concentrat a les portes d'aquesta nova seu judicial perquè no estan d'acord en treballar al soterrani de l'edifici, que és allà on es preveu que hi facin feina. Adueixen que no entra llum natural i que, a més, l'espai no està condicionat, entre d'altres coses, perquè poden coincidir a la mateixa sala d'espera víctimes i agressors. Aquest mateix matí han enviat un escrit a la gerència per tal de que es modifiqui la seva ubicació. Per la seva banda, el jutge Degà ha assegurat que comença ara una fase d'adaptació al nou edifici judicial i que en qualsevol cas el jutjat de violència de gènere s'està dissenyant perquè no coincideixin en un mateix espai víctimes i els presumptes agressors. També ha assegurat que es crearà un espai específic per a víctimes especialment vulnerables. Consideramos que no se dan los requisitos que establece el Estatuto de la Víctima, no se dan los requisitos que se recogen en la Ley de Violencia de Género para hacer frente y para una correcta asistencia de víctimas de especial vulnerabilidad. Y todo esto es una responsabilidad profesional nuestra denunciarlo para ejercer un trabajo profesional digno y responsable. Ya se está diseñando el recorrido y la circulación en el propio juzgado de violencia sobre la mujer, una circulación y lugares de espera diferenciados para las víctimas de violencia de género y sus presuntos agresores, subofensores o maltratadores, de tal manera que se impida todo contacto visual.